Bon dia, avui és 22 de gener i avui és Sant Vicenç, el copatró de Sant Joan de Mar. I avui el seguici anirà cap a ofici. Endavant, Joana! El drac, l'àliga i els quatre gegants ja estan a punt per dirigir-se cap a l'església en l'últim matí i l'última cercavila d'aquesta festa major petita. I fins aquí la festa major petita de Sant Joan de Mar, la festa major de Sant Vicenç. I nosaltres ens veiem en menys d'un mes per Carnaval!